festa grossa al partit de les seves vides o és possible guanyar les Palmes en el partit de la primera ronda de la Copa del Rei. Són algunes de les frases que han sentit els jugadors i també el cos tècnic del Manacor abans d'enfrontar-se demà en aquestes hores al conjunt canari. Hi haurà ple absolut. Les entrades que van dels 10 als 25 euros i els menors de 8 anys que no paguen. Ambient que respira de confiança. Han pogut estar a la xerrada del tècnic de Jaume Mut abans de començar aquesta darrera sessió. Escolteu bé el que li ha dit el tècnic als seus jugadors. En el Lots demà tenim el partit més important de la temporada. És un partit que qualsevol jugador de la nostra categoria voldria poder jugar i ens hem de trobar preparats per poder fer front a aquest equip. Jo crec que hi estem, crec que tenim les nostres possibilitats, però totes passen perquè siguem nosaltres mateixos. El problema que ens pot venir és que qualsevol jugador aquest partit se ens faci gran. I és l'únic que jo em preocupa en aquests moments. Un equip de mitja taula d'una de les millors lligues del món, però en el final serà 11 contra 11 dins el camp de futbol. Que nosaltres també hem fet molt de mèrit per poder jugar aquest partit i disfrutar-lo de jugar. El que estic segur que he aconseguit és que tots els que som aquí de dins, l'única manera que s'ha hagut de guanyar un partit o de jugar un partit és quan el guanyem. Si és ja el que vos demanem per demà, que sigueu vosaltres i que sortigueu a guanyar el partit. No vull d'altra mentalitat que no sigui aquesta. Fins a 5 baixes importants té Jaume Mut per al partit de demà. Per cert, que hi haurà graderies supletòries darrere de la porteria destinades als atlots del futbol base del Manacor. Abans de començar l'entrenament hem parlat amb Jaume Mut i també amb el golejador Nico. Per guanyar un equip de primera divisió seria una alegria que la t'endús per tota la vida. Pel poble, per la ciutat, pels jugadors, per la directiva, nosaltres... És una festa molt gran, el Manacor té 100 anys d'història i serà la segona vegada en tota la seva història que jugui un partit oficial contra un equip de primera divisió. Llavors això ja mos demostra la dificultat que té per jugar a partit d'aquestes característiques. Per molts és el partit de la nostra vida, crec que pot gent o ningú s'ha enfrontat a un equip de primera divisió i més a un partit oficial, així que l'afrontem amb molta il·lusió i amb moltes ganes.